La primera reunió entre el Partit Popular i Vox després de la crisi per la lliure elecció de llengua en l'educació va acabar sense entesa. La trobada que es va celebrar al Parlament Balear va durar gairebé 2 hores. El portaveu Antoni Costa i el conseller d'Educació, Antoni Vera, assistiren a la trobada per part del govern i en finalitzar no van fer declaracions. Fonts conservadores, però, continuen assegurant que no acceptaran propostes impossibles i que el límit és l'Estatut, a més que volen comptar sempre en l'aval de la comunitat educativa i de les famílies. La portaveu del grup parlamentari Vox, Idoia Ribas, que sí va fer declaracions, va expressar la seva satisfacció per la cordialitat de la reunió, però va ser prudent sense revelar cap tipus d'acostament. En la fita de tornar-se a seure aviat per arribar al consens i aplicar la lliure elecció d'idioma a partir del pròxim curs amb un calendari d'actuació que va provocar que no prosperés el sostre de despesa a la Cambra Autonòmica fa 10 dies, Ribas va comentar que hi ha coses noves damunt la taula. No puedo desvelar nada sobre el contenido de la reunión porque, como comprenderán, estamos en un proceso de negociación, pero estamos convencidos ambas formaciones de que habrá un acuerdo y que podremos entendernos. Nadie quiere plantear asuntos imposibles, por tanto el tema está en conseguir que sea posible y en eso estamos trabajando. ¿Están receptivos? Bueno, creo que tanto Vox como Partido Popular estamos receptivos y estamos de acuerdo en que tenemos que seguir avanzando y llegar a un punto de entendimiento y de acuerdo. El punt 54 dels 110 punts programàtics de l'acord entre el PP i Vox per fer presidenta Marga Proens deixa clar que els pares podran triar lliurement el centre escolar per als seus fills, així com la primera llengua d'escolarització, i que aquest dret s'ha d'estendre a totes les etapes educatives abans d'acabar la legislatura, sense excloure cap de les llengües oficials.